Sí? No. Clara, nena! M'està donant a la paret? No deu ser. Conxita, ets tu? Conxita! Clara, nena! No m'ho puc creure, aquesta dona és imparable. Sí, digues, sí. Ha quedat molt bé el programa, eh? Xapo com sempre, tu! Jo estic avui liadíssima, nena. És que si em veiessis aquí estic amb tot de papers de cuina! I amb allò del cafè? No, les càpsules no, Clara, no siguis moderna! El filtro del cafè, Doncs construint mascaretes i, el més important, customitzant-les en plan artístic. És que l'altre dia el Tortell Poltrona, que està a Pallasso Sense Fronteres, bona feina fan aquesta gent, em va encantar, perquè va dir que amb tanta mascareta, hem apagat ja el somriure, Doncs jo el que estic fent és el que ells proposen. Nena, mira com m'està quedant!